Bona nit des del Camp Nou, partit avançat a la 28a jornada del Campionat de Lliga, el partit més important de l'any. Barça-Real Madrid, deia avui en el magnífic reportatge preparat per Santi Padró en el programa La Jornada Decisiva, un periodista holandès. És el millor partit que es pot veure en el món. I a fe de Déu que sí. Barça-Real Madrid, si juguen avui la Lliga al Camp Nou, que està ple a vessar. El dia més de la jornada decisiva, amb un ambient espectacular, dos equips increïbles, un ambient, un partit que fa que el sobrenom, el mal nom de la Lliga de les Estrelles, per fi, sigui més veritat que mai. Veuen l'ambient magnífic de l'estadi i a peu de gest pel nostre company Xavier Torres, amb alineacions ja confirmades. Bona nit, Xavier. Bona nit, efectivament, som-hi. Jugarà el Futbol Club Barcelona en Rutes, va a la porteria amb el número 13, amb el 2 Ferrer, el 7 el capità Figo, 9 Anderson, 10 Giovanni, 11 Rivaldo, 12 Sergi, 17 Bojarde, 20 Nadal, 21 Luis Enrique i 26 Salades. Queden a la banqueta Busquets, que és el porter suplent, amb Òscar, Siri, Jamor i Reisiger. A la graderia, Roger, que ve de ser titular en les últimes jornades, i Juan Antonio Pizzi. Per tant, les novetats, Luis Enrique i Bojarde. El Real Madrid manté l'equip que va empatar a Leverkusen dimecres passat a la Lliga de Campions. Juga Ilner amb el número 25 a la porteria, amb el 3 Roberto Carlos, 4 Fernando Hierro, amb el 5 el capità Sanchís, 6 Redondo, 7 Raúl, 8 Petja Mijatovic, 10 Seedorf, 17 Panucci, 20 Savio i 22 Cristian Karembe. A la banqueta, el porter suplent ara, Cañizares, juntament amb Davor Zucker, amb Morientes, Jaime i Víctor, els protagonistes del superpartit de la jornada, Barça-Madrid. L'àrbitre del partit, un aragonès internacional, Celino Gracia Redondo. No sé si a nivell o no d'aquest partit ho podrem veure en el decurs del maig. Un maig de la Lliga de les Estrelles. Hi van dos. Un partit que començarà d'aquí a molt pocs minuts i en el que estarem també de la votació final d'aquesta moció de censura que durant tot el dia s'ha produït a les instal·lacions del mini-estadi. La llotja també és plena avui d'autoritats. I el camp presenta, com dèiem, un aspecte magnífic per un partit de futbol. La cara d'enveja del nostre company holandès explicant el que podia ser un Barça-Madrid o un Madrid-Barça que tant li fa, ens ho deia tot. Això és l'autocar del Real Madrid i aquesta és fins ara la nota trista de la jornada. Aquest apedregament als cristalls, als vidres de l'autocar del Real Madrid, un fet lamentable, reprovable, trist, que es desdiu de l'ambient esportiu que ha de respirar una nit com aquesta, de la festa del futbol que és una nit com aquesta. Passem pàgina, no ho oblidem, passem pàgina en aquest trist incident que s'ha produït abans de començar el partit. I mirem l'alineació del Barça, i l'alineació del Barça ens diu, Àngel, bona nit. Bona nit, Pere. Que no hi és Òscar, que no hi és Roger, però és que Òscar, aquí tenim el dibuix del Futbol Club Barcelona, no hi és ni a la banqueta, Roger. Què li diu aquest dibuix? És una mica incògnita, però és el posicionament que hem atorgat nosaltres. La presència de Sergi molt més avançat al centre del camp quan estava sent l'últim home. Jo crec, i és una impressió molt personal, que Celades serà l'encarregat de marcar a Raúl i Luis Enrique i Giovanni pot fins i tot canviar la posició, ja que Giovanni estava jugant més endarrerit. És el sistema que va utilitzar fins l'entrada de Roger, perquè amb Roger pràcticament eren 4 els defenses. Veiem els jugadors del Real Madrid preparats per sortir al terreny de joc. Arriben els del Barça i el dibuix que segurament ha preparat Heidel. Sí, és el tradicional. Torna a jugar amb el mitja punta. Hi ha ocasions en què ha jugat amb dos pivots, amb Jaime Redondo, però ara últimament torna a jugar amb el mitja punta, però és el sistema del 4-4-2 tradicional. Sortirà primer el Real Madrid, que és rebut aquí a l'estadi. Salva! Escolti'm, tinc una curiositat. Veiem el Barça és a punt de sortir al terreny de joc, però expliqui-m'ho abans. Per què, tot i que quan el Barça va a Madrid o el Madrid veia que en Barça hi ha una xiulada espectacular, els jugadors encara s'animem? S'animen?
Saluden des del Ah, no, home, perquè no ho entenc mai. Una cosa és l'educació. Els jugadors són educats i quan surten al damunt del terreny de joc el que fan és saludar el públic. És normal, però de tota manera aquests crits i els xulets el que fan és motivar més els jugadors, això està claríssim. A tothom li agrada, hi ha una gran seguretat per afrontar aquest partit i el que fa és motivar-te més, encara que no deixa d'impressionar, òbviament. Surt el Barça a l'estadi. Atenció, centrada en els dos tècnics. Jupp Heynckes, Louis van Gaal, que s'estan saludant a la sortida de vestidors, i aquest mosaic que no estava previst inicialment que es fes i que finalment ha aparegut en el gol nord de l'estadi. També aquesta enorme senyera que creix al lateral. Sí que estava previst, Pere. Però ha estat última hora, perquè han estat aquests dies dient que no es feia. El que passa que no ha estat una iniciativa conjunta de tota la grada jove, sinó hi ha hagut discrepàncies i, per tant, per iniciativa pròpia, cada grup ha fet algunes accions. Els boixos i els universitaris han fet aquesta primera i tercera graderia amb bandera blaugrana i la segona amb aquestes lletres de la F, la C i la B del Futbol Club Barcelona en blau. Sant Coler ha ja distribuït molts globus. En definitiva, entre uns i altres han acabat fent el que és just i necessari en un partit tan important com aquest, en un partit en el que ha d'haver bon futbol d'entrada, que hi hagi una bona harmonia a la graderia i hi hagin aquestes manifestacions que fan que l'espectacle sigui encara més gran. Un espectacle bonic de globus que volen al voltant de l'estadi. S'està donant el gol nord en el córner que coincideix amb el lateral. Hi ha 1.000 globus allí voltant. On se situa Sant Coler. És absolutament impressionant. És a l'altra banda, on són normalment els Sant Colers, que també tenen molts globus. Aquests globus, per efecte de la llei de la gravetat, cauran. És a dir, que estarem una estona traient globus de l'estadi. Aquest és l'aspecte que presenta l'estadi des de fora, des d'aquesta càmera que TV3 té situada a una alçada de 35 metres. Veiem un dels homes que estava tocat, que afortunadament s'ha pogut recuperar per l'espectacle. I és que avui un espectacle com aquest no va tenir cap baixa. Ronald Koeman, el segon de Guzidin, el seleccionador holandès, avui també és a l'estadi. I el Barça serà el que farà la jugada inicial. Això sí, després de treure no sé quants globus hi ha ara al damunt de la gespa de l'estadi. I no crec que el senyor Celino Gracia Redondo assenyali el començament del partit fins que no treguin els globus. No es pot jugar així. No. N'hi ha molts. Aquí tenen el senyor Celino. Doncs parla amb el seu assistent. I n'hi ha una borrada de globus, poden veure. I ara Celino demana als jugadors del Barça que vagin a trepitjar globus. Com si fos un concurs. Sí, doncs mira, com un joc amb una festa de nens. La imatge no parlava d'aquest globo, el del cap d'Anderson. El senyor Celino ha demanat als jugadors del Barça que acabin de trepitjar tots els globus, ho estan fent ara. I és una imatge força curiosa. Pacífica. I la tripleta arbitral que col·labora. Sí, amb molt bon estil. Déu-n'hi-do. Hi ha algunes consideracions que podríem aprofitar per fer en aquest partit entre el Barça i el Real Madrid, i és, per exemple, considerar que el Real Madrid fa 15 anys que no guanya al Camp Nou un partit com aquest. Són 14 partits des del 22 d'octubre de 1983. El Real Madrid no guanya un partit contra el Futbol Club Barcelona. A la dècada dels 90 no ha guanyat cap partit. Veurem què passa. La pilota del Barça, que ha estat el primer a tocar-la, encara no ha tocat el Real Madrid. Passen els primers segons de partit. La pilota arriba a Figo, que la baixa amb el pit a terra. Situat el Madrid en el seu terreny de joc, intenta fer jugada Figo. Obrint a la banda dreta per Ferrer. La centrada de l'Albert Ferrer. Ha pogut posar la cama Savio, la pilota la baixa Figo. Davant d'ell Roberto Carlos, fa la centrada Figo. Pilota que cau a Seedorf amb el cap enrere. Se l'endurà Salades.
juga cap a Sergi. Atenció a Seedorf, que ha robat aquesta primera pilota pel seu equip. I aquesta és la primera que toca Karen Beck, que és xiulat a l'estadi. El tall de Bojarde. Diu que continuï el joc Celino Gracia Redondo. Una pregunta que li volíem fer, Àngel, i que no li hem fet nosaltres. No hi entenem de futbol, per això el tenim a vostè. Per què avui Roger no és ni a la banqueta? La veritat que el rendiment que havia estat donant era bo. L'equip havia guanyat amb estabilitat i solvència defensiva, però suposo que haurà estat una decisió que haurà pres el tècnic del Barça una mica adaptant-se en aquesta ocasió al rival, les característiques del joc del Real Madrid. Hem vist la primera falta, Rivaldo. L'ha fet Karembé. Rivaldo, el partit d'anada a la Lliga. Va ser un home molt controlat, ha controlat molt durament. I avui segurament serà centre d'atenció en aquest partit. Hi ha falta favorable al Futbol Club Barcelona. Tot el Madrid fora de Mijatovic, situat o dintre de l'àrea o a la frontal. El llançament de la falta. Ha deixat passar la pilota Ilner. Venia el segon pal Bogarde. No hi ha arribat. Més que deixar-la passar, jo crec que se l'ha menjat. La temporada passada el Real Madrid va tenir moltíssimes dificultats amb aquest porter. Amb aquest porter d'una gran alçada va tenir moltíssimes dificultats en els córners i les entrades de pilota aèria. A vostè li agrada més Ilner que Cañizares? Mira, són dos estils diferents de porter i cadascú té un gust. Atenció a aquesta pilota que ha tallat Anderson. Surt Ilner i atrapa. Vostè quin té? A mi, Cañizares és un porter que amb confiança té encara molta projecció per davant. Encara és un porter jove per ser un porter, i el porter es fa madur i en el pas dels anys és millor encara. Ilner ja és un porter molt més fet. És molt més àgil Cañizares, dona més sensació de seguretat Ilner, vull dir que tenen els pros i els contres. Ha tocat amb el cap Bojarde, ve buscar la pilota Miquel Àngel Nadal, al damunt d'ell Mijatovic. Segurament serà una de les parelles de ball, perquè és una de les parelles de ball habituals. Després de la pilota Rivaldo, la demana Luis Enrique, ve al tall Hierro, pilota per Karembé. Ha jugat amb Raúl, que toca enrere. Rebrà Sanchís. Roberto Carlos. Havia de fer una passada llarga, no l'ha pogut aprofitar Seedorf. La pilota arriba a Est. Saladas. Figo. La pressió de Seedorf. Ha tocat Roberto Carlos, surt al Madrid, Seedorf. Pilota pel brasiler. La centrada de Roberto Carlos, molt passada. La pilota se'n va fora de banda. No perdonen a Roberto Carlos ni les seves paraules contra la posició del Futbol Club Barcelona ni la seva última actuació al Camp Nou, on va lesionar Giovanni Nadal en dues accions molt fortes. Seedorf ha marcat fora de joc l'àrbitre. Crida Mijatovic. Aquí tenen l'assistent. I el Barça que mou la pilota quan som al minut 4 de la primera part del partit. I empaten a 0 els dos equips que són al damunt de la classificació per la Lliga. Mira de fer jugada Luis Enrique, ha tallat Panucci. Altra vegada Luis Enrique. Li ha pres la pilota a Hierro, que a l'ajuda d'aixecar-se toca Seedorf cap a la posició de Savio. Savio i Ferrer, cau a terra Savio, marca falta l'àrbitre. Serà una altra de les parelles habituals, Savio i Ferrer. Sergi taparà Karembé. I com deies, Àngel, Saladas a prop de Raúl. Sí, però de moment estem veient que és més una defensa de 4 homes, on Sergi ocupa la posició de lateral esquerre en aquest moment. Sí. Mira de fer jugada Mijatovic, no ha pogut passar Nadal. Puja la pilota al Barça, la té Figo. Puntada endavant de Figo, ha tocat bé per Anderson, corre Luis Enrique. Al costat de Luis Enrique Redondo. Luis Enrique amb la pilota, mira d'entrar dintre l'àrea, és dintre l'àrea del Madrid, encara Luis Enrique, deixa enrere Figo. La pilota al pal!
del partit. La pilota encara és viva. La centrava llarga, la treu Carembé. I a buscar les Salades. Juga amb Sergi. Obrint a la banda per Figo, que ara ha tingut a l'esquerra. Sergi. Anderson. Ferrer. Ha tocat Ferrer per Luis Enrique, cau a terra Luis Enrique, marca falta l'àrbitre del jugador Súria. Sergi Albert. No entenc la falta que li ha xulat. Aquí tenim l'acció de Luis Enrique, com la deixa enrere i el xut de Figo, que ha anat a picar l'arrel del pal de la porteria Bilder. Així ha viscut la Llotja aquesta primera oportunitat. És que tal com ha anat, després de tocar el pal, la pilota podia haver acabat a dintre la porteria del Real Madrid. El xut de Figo ha estat el primer del partit als 5 minuts. En aquesta ocasió sí és sort, no? Sort perquè anem dos jugadors del Barça i el refús del pal no ha anat cap a ningú dels dos i era factible que anés en direcció d'un dels dos que hi havia en zona de rematada, no? La pilota anava tan ajustada que ha picat i ha fet un refús amb un angle molt tancat. Molt lateral, sí. Savio. Ara sí la falta l'àrbitre, hem sentit cridar amb un aficionat i ara sí no, senyor Albert. Sí, tenien raó. Rivaldo li ha donat una llei d'avantatge amb 3 jugadors del Real Madrid i és difícil que un jugador se'n surti de 3. La falta aquí ara està ben xiulada. Hem vist altra vegada el refús que ha fet el pal i de fet si no hagués anat tan ajustat el refús hagués estat més obert, hagués estat pitjor llançat perquè ens entenguem, hi havia 2 jugadors del Barça disposats per la rematada. Atenció a aquesta falta que llançarà Roberto Carlos, vol situar una tanca de 3 amb Figo, Ferrer i Salades. A l'interior de la gran del Barça hi ha 5 jugadors del Madrid. Llença Roberto Carlos, els punys envien la pilota a l'altra banda, intenta evitar el corner, Anderson ho aconsegueix ja fora de banda. Ja ha estat intencionada la barrera de 3 homes, no? En qualsevol altre jugador la veritat és que ahir es col·loquen 2 jugadors només, però sapiguent qui és el llançador, en aquest cas Roberto Carlos, que li pegui amb l'empeny exterior, agafant trajectòria cap a dins, ja havia col·locat una defensa a 3 homes amb tota intenció del gol. I no era fàcil perquè a més se li ha creuat un jugador del Madrid per davant. I a la velocitat que veia la pilota no ha estat senzill el refús que ha fet Rutes. Nadal. La vol Figo, que és a la dreta. Nadal, però, canvia cap a l'esquerra. Brandó Anderson, que ha creuat el tall Hierro. Després ho ha intentat Panucci. L'últim a tocar ha estat Giovanni, ja fora de banda. S'ha fet mal Fernando Hierro. Per això Celino Gracia Redondo atura el joc. En el xoc amb Sonny Anderson. Sembla que el brasiler també ha rebut algun impacte, perquè també té problemes, en aquest cas, al colze del seu braç dret. Es queixa Anderson del braç, efectivament, i aquí tenen l'acció d'Anderson i el tall de Hierro posant el peu. I veurem com acaba aquesta història. La imatge de l'estadi des de fora. Què li ha semblat a vostè la jugada, senyor Albert? Tots dos han anat per la pilota, arriba primer Hierro i ha semblat que Sonny Anderson queia sobre Hierro, que ha fet que prenguessin mal tots dos jugadors. Per si de cas, Luis Van Gaal fa escalfar Òscar. Abans li ha explicat algunes coses i immediatament després el gran dels García Junyent s'han anat cap a la banda a escalfar. És una de les sorpreses de l'alineació veure que Òscar és a la banqueta i que Roger és a la graderia. Hi ha falta favorable al Barça. Hem vist Hierro sortir del camp i tornar a entrar immediatament abans que la pilota es posés en moviment. I ara el que juga és Sergi. Nadal, obrint la banda per Figo. Figo ha tocat amb Luis Enrique, i torna la taló, Roberto Carlos està més ràpid, la pot treure Sánchez, recupera Luis Enrique. Salades, amb Giovanni, torna la banda Sergi, baixa a tapar Carembé.
Encara Sergi, treu una centrada amb la dreta, intenta la rematada, Anderson, Luis Enrique. Amb una difícil postura, Luis Enrique enviat fora, quan pràcticament no tenia angle per la rematada. Aquí tenen la centrada de Sergi. La rematada ha estat de Seedorf. I Luis Enrique no ha arribat a engaltar, no tenia pràcticament angle. Però l'atac del Barça està molt ben fet. És a dir, el Madrid juga defensivament en 4 homes sonalment i per tant el que ha de fer és fer bascular a la defensa fins trobar el forat, no? Òbviament si la pilota ve cap a la zona de Figo, els jugadors venen aquí, la banda contrària és la que queda lliure. Fent els canvis d'orientació com han fet donen possibilitat de fer-li mal a la defensa. Atenció a l'atac del Madrid, ho intentarà. El Madrid s'ha llançat més que el xut de Mijatovic, que havia vingut creuant en diagonal. Ha estat la segona, millor dit, opció del Real Madrid sobre la porteria d'Espa. Aquí tenen la centrada de Karen B. I Mijatovic, que controla i xuta. Tots dos equips han disposat ja de dues oportunitats. La primera més clara, la de Figo al pal, però realment les dues del Real Madrid han portat perill a la porteria de l'holandès del Barça. Els xuts de Roberto Carlos i ara de Peja Mijatovic igualen, per tant, les dues ocasions blaugranes, la de Figo i l'última que hem vist de Luis Enrique fa 2 minuts. Atenció a l'acció, altra vegada de Karen B. A l'eix de l'atac del Madrid puja Raúl, per davant Mijatovic. Karen B s'ho mira, fa la centrada, busca Savio, ha posat el cap Ferrer i envia la pilota a córner. Serà el primer del partit, ha sabut rectificar Ferrer. Ha estat bé l'Albert Ferrer enviant aquesta pilota a córner en una acció que era molt complicada quan veiem el xut de Mijatovic que no acaba d'engaltar bé la pilota. I aquesta és l'última acció, la de Ferrer. Atenció al llançament del córner, el fa Roberto Carlos, buscant una rematada. No l'ha trobat, la pot treure el Barça. Surt com una bala Anderson, la torna a ficar dintre Seedorf, la pilota al pal. La pilota al pal i no ha acabat d'entrar. La pilota al pal, la pilota al travesser i no ha acabat d'entrar. Déu, com està el partit. Ho torna a provar el Madrid, és Seedorf. Mirant de lluitar aquesta pilota Figo. Se l'endú Seedorf, la passava enrere. Pilota solta per Savio, fora. Àngel. Sí, és increïble que s'estiguin desaprofitant aquestes ocasions claríssimes. Aquesta última de Savio també molt clara. Les anteriors, se queda algun jugador que trenca el fora de joc de 2 o 3 atacants que hi ha. Era una rematada fàcil la de Savio, encara que és a la cama dreta. Però la veritat ha estat afortunat Heps, que se n'anava cap a dintre la porteria. Ara veurem com pot reaccionar des de dintre la porteria posant la mà. La primera rematada, el primer cop ha estat a Karen B amb el cap. Ha picat el pal, després Savio, i el que falta per saber, Sergi, si hi havia fora de joc o no en aquesta jugada. No, el Ferrer trencava el fora de joc claríssimament. I en la continuació de la jugada, Savio ha tornat a rematar malament en una situació al punt de penal i absolutament desmarcat. Recordin que avui els hi proposarem, com fem habitualment, que ens diguin, ara la gent escridassa per una entrada a Rivaldo, quina és per vostès la imatge del partit. Hi ha broncada de l'àrbitre Rivaldo, però no hi haurà targeta. Quina és la imatge del partit? Han de trucar al 906 33 03 03 i dins a quina pensen que és la imatge del partit quan veiem altra vegada la jugada de Rivaldo, que cau a terra en una jugada que el públic del camp ha interpretat que era falta. Ja fora de banda favorable al Barça. I després de 14 minuts molt intensos, Àngel, pràcticament 15, ja té vostè, suposo, opcions de dins què és el que veu i com van les coses. Home, la veritat és que està boig. Està boig. Tots dos equips han donat certa sensació de debilitat defensiva, de no estar posats massa al partit. El Barça està dibuixant clarament un 4-3-3 i el Madrid un 4-4-2 on Seedorf en moltes ocasions es col·loca com a segon pivot, no? És dir, fent un 4-4-2 tradicional. Començat el Barça, li ha cedit la iniciativa, li segueix cedint la iniciativa al Madrid, però quan el Madrid s'ha poder la pilota se'n va cap a dalt amb la intenció de fer mal.
Vull dir, no renuncia, encara que li cedeix molts metres i tiri la defensa bastant endarrerida, quan té la pilota no renuncia ni molt menys a sortir. Aquesta entrada per darrere de Roberto Carlos a Figo, que l'àrbitre ha marcat com a falta. Ben assenyalada. I aquesta és l'acció del doble pal, el primer de Karen Bay, el segon de Savio, això sí, després del refús d'Esc. La falta la llançarà Salades, buscant una rematada al segon pal, ho ha provat Anderson, la pilota ha marxat fora. Sonny Anderson, un altre dels que últimament no venia jugant, que es va guanyar la confiança després de marcar 2 gols dilluns al partit de Lliga contra el Racing i que ara va per totes. Atenció perquè el Barça fa 6 setmanes que no perd i atenció perquè el Madrid fa gairebé 4 mesos que no guanya lluny del Santiago Bernabéu. Des del 12 de novembre, quan va guanyar per 2-3 al multiusos de Santiago al Compos, ha sumat 5 empats i 3 derrotes. I així i tot, amb 5 empats i 3 derrotes, continua ben a prop del líder. La Lliga està boja. Una força que acaba de fer Anderson per intentar recuperar aquesta pilota. N'ha tret un córner d'una pilota que semblava segura pel Madrid. O falta, o corna o falta. Sacada de banda ha donat l'àrbitre. Ha donat banda, Banda no pot donar. Sí, ha donat banda. L'únic que no podia donar. Sí, per això. Els jugadors no saben què fer. Podria donar falta o córner. De tota manera, aquesta jugada de Hierro, confiança també, pot ser fruit d'aquesta sensació que, tot i ser un home molt important pel Real Madrid en l'aspecte defensiu, encara està lluny del seu millor moment. No? Anderson ja té molts mites. En una cursa al principi del partit. Veiem com torna Karen B. I és que farà el servei de porteria. Som al minut 18 de la primera part. Continua el 0-0 a l'estadi. Però hem vist ja moltíssimes coses, Xavier, al damunt del camp. Sí, hem vist una gran jugada del Barça amb un xut de Figo al pal. Hem vist un doble pal de Karen Bay i Savio, un gran xut de Roberto Carlos amb bona aturada de Rodés, un munt de coses, a més maques, perquè es produeixen sempre ben a prop de la porteria. La veritat, Àngel, és que no estem veient gens de migcampisme. Sí, no, és que no hi ha centre de camp, se trenca rapidíssimament, i la veritat és que per un partit de la importància d'aquest i amb aquests dos rivals és estrany que tan aviat es presenten ocasions tan i tan clares. Que segueixi. Sí. Estrany, però d'agrair, No, i la sensació és que serà un partit amb gols. La sensació que dona. Sergi el que du la pilota, jugant enrere per Salades. Luis Enrique ha posat la cama redondo de mala manera, ha marcat falta l'àrbitre. Parleu de gols, parlem de gols. El Barça és l'equip màxim golejador de la Lliga, empatat amb l'Atlètic de Madrid, 56. El Real Madrid és el tercer, per darrere del Barça i de l'Atlètic de Madrid. Per tant, esperem que demostrin que ho són. Ha fet una bona jugada Giovanni, el xut d'Anderson l'atrapa Ilner. Ha quedat mig plegat Sanchís, després de topar amb Giovanni. Allunya la pilota Roberto Carlos, fora de banda. Ara, seguim parlant de gols. Àngel, una pregunta per tu. Que curiós és que el Real Madrid sigui amb el Barcelona el 9è equip que hagi encaixat més gols. Els dos, el Barça 37, el Madrid 30, i que són el Barça el 7è pitjor i el Madrid també un dels que no està en aquesta classificació dels millors. És curiós que passi això al Barça i al Madrid. No, sí, sobretot el Real Madrid, més que el Barça en aquest sentit, perquè el Barça és un equip que ha implantat un sistema nou, teòricament amb molt més risc defensiu que no passa el Real Madrid, que és un sistema que la temporada passada era la clau dels seus èxits. El Madrid anava fora de casa, feia un gol i pràcticament s'havia acabat el partit, no? I ja està acabat, no?
era la seva fortalesa defensiva. Enguany es va parlar d'un Madrid molt més espectacular, molt més ofensiu, i la veritat que hi ha molta gent que està enllorant a Capello. El Barça, el primer toc Salades per Figo. Figo mira de superar Roberto Carlos, cau a terra Figo. L'àrbitre marca falta. Davant a Rivaldo, que s'esperin a que passi ell el servei de la falta. I la gent se situï al damunt de l'àrea del Real Madrid. Davant de la pilota Salades i Rivaldo. Rida Elner sota els pals. El llançament és de Rivaldo. Ha mirat de fer jugada amb Nadal. La pot treure el Madrid. Roberto Carlos, pressionat per Luis Enrique. Puntava endavant. Corre Mijatovic. Ho fa també Ferrer. I ha agafat la sortida Ferrer a Mijatovic. És pilota per Sergi, que ha caigut a l'altra banda per ajudar el seu company. Bojarde. Amb Giovanni. Bojarde. Sergi. Pressionat per Seedorf, envia cap al mig del camp. Ha vingut a buscar-la amb el pit Roberto Carlos. Ha topat amb ell Luis Enrique. Aquí tenen l'acció de Luis Enrique, la falta. Sergi Clara. Sí, res a dir. El llançament de Roberto Carlos. La deixava passar Sergi Barjuan sobre la pressió de Karembé, que ha fet picar la pilota a les cames d'aquest home i ha provocat un out favorable a l'equip blaugrana. Enviat a les salades fora de banda. Som al 22 de la primera part del partit. Continua l'empat a 0 al Camp Nou. Juga Karembé. Encara Karembé. Ara ha estat Sergi que ha enviat la pilota fora de banda. Karembé mira de fer la centrada directament fora, ja fora de porteria Parés. 23 minuts, Àngel. Digui'm alguna cosa amb aquella gràcia que el caracteritza. No, en principi podíem pensar que el Barça sortiria els primers minuts a intentar pressionar molt amunt al Madrid, ofegar-lo una mica, posar-li la por al cos. No oblidéssim que el Real Madrid, una de les característiques d'aquestes últimes temporades ha estat que sempre ha arribat al Nou Camp com amb por, no? Dient-lo acollonit, mal parlant, si és necessari, no? Però aquesta és la sensació que sempre ha donat en les últimes temporades del Madrid, no? I jo pensava que el Barcelona d'entrada sortiria molt revolucionat a intentar fer-li mal des d'un inici, no? I tenia una dinàmica de partit molt més assequible davant un equip que, vulguis o no, no està solvent del tot. Hem vist dues estadístiques, 64% de possessió pel Barça. Atenció, Luis Enrique a l'interior a la gran. Davant del Hierro. Luis Enrique fa una centrada, l'espera Rivaldo. Com ha volat Rivaldo i quina pilota ha tret Ilner. Quina jugada més maca. Ha vist molt bé Luis Enrique al segon pal i Rivaldo ha tingut temps per preparar-se la volea i l'empalà fenomenalment perquè anava a porta. I hem vist un altre detall del que hem comentat abans. Anderson de cap li ha guanyat amb una facilitat pasmosa la pilota a Fernando Hierro. I la rematada és perfecta. Tenia tot el temps del món, també és cert, no? L'estava veient. El llançament del córner l'ha pogut refusar Raúl. Ve la pilota altra vegada Figo, davant d'ell Roberto Carlos. Ha jugat amb Nadal. Nadal es prepara per fer una centrada. Ha mirat de fer un no sé què. La pilota ha tocat Luis Enrique ja fora de porteria. Els jugadors del Madrid reclamen falta i sembla que Torino està dient, home, si és igual un fora de porteria que la falta. I aquí tenen l'acció anterior on hi ha un jugador del Madrid que queda estès. I no sé si el senyor Albert ha apreciat alguna cosa més. La veritat és que no hi puc veure. Hem vist que ha saltat un jugador del Barça pel damunt. I demanaríem als nostres companys si li poden repetir a Sergi Albert. Mentrestant veiem Giovanni que intenta passar per un nivell de jugadors. Li fan falta, la marca Celino Gracia Redondo. Ja podem veure que el plantejament clar ha intentat treure les menys targetes possibles. I quina jugada.
jugada més bonica per algú que li agradi el futbol. Estètica al 100%, dic. Celino té 4 targetes grogues de mitjana a la Lliga, també a la Copa. I veiem que ell mateix ja va xiular el partit de la Supercopa entre el Barça i el Real Madrid, i aquell dia també em va ensenyar 4 de grogues, o sigui que es manté ferm a aquestes 4 targetes grogues de mitjana. Deu ser una vacuna, no tinc aquí dades per contrastar-los, però és una vacuna que els hi posen la UEFA. Quan els fan internacionals rebaixen la mitjana de targetes increïblement. No, passa una cosa també, t'acostumes a xiular a Europa i com a Europa es va més a jugar que no a fer entrades, doncs, diríem, amb una mica de malícia, doncs, quan vens aquí a la Lliga te n'oblides, malauradament. Ha recuperat el Madrid, Seedorf. Jugant la banda per Savio. I havia de fer una passada a Roberto Carlos. Roberto Carlos intenta jugar amb Savio. L'acció d'Anderson, la castiga l'àrbitre amb falta. Aquí tenen l'acció d'Anderson i Savio. I aquí l'acció que hem vist anteriorment. Doncs no sé veure que es produeixi res, absolutament. Doncs el seu criteri és el cabal. Jo honestament tampoc no sé si a vostè li ha semblat alguna cosa, Àngel. Sembla com el que el jugador del Barça posava el peu per darrere, pegant una patadeta d'aquestes que no crec que en aquest moment sigui suficient per tombar un adversari, no? Doncs vista i revista. A l'estadi juga el Barça. Ha entregat la pilota al Madrid, la té. Som al minut 27. I veiem Bojarde. Barallant-se amb Cristian Panucci. Doncs a mi em faria por barallar-me amb Bojarde. Clar que tampoc m'aniria a sopar amb Panucci, però... Luis Enrique. Juga amb Sergi. Ha tocat per Salades. Salades mira de jugar amb Rivaldo. Talla Seedorf. Atenció al contraatac del Madrid. Seedorf obrint la banda per Mijatovic. Li fa una passada en profunditat. Ha guanyat la zona Seedorf. Al damunt d'ell Farre. Ha baixat a prendre la pilota Sergi, que se l'endú. És una màquina Sergi Berjoan. Rivaldo. Ara el contraatac és del Barça. Luis Enrique, a la dreta enganxat Figo, repara, davant d'ell Roberto Carlos. Encara Figo, Roberto Carlos, cau a terra Figo, es queixa de que l'ha agafat Roberto Carlos, l'assistent no diu res. Es queixen raó, Com qui no vol la cosa, el tenia travat. I el Barça recuperant la pilota. Per això ha sortit Jules Heynckes per increpar una miqueta els seus jugadors, que mirin de conservar una miqueta la possessió, perquè d'aquesta manera el Barça troba facilitats. Ara l'àrbitre ha marcat falta sobre Luis Enrique, que està encostipat. I aquí tenen l'acció entre Figo i Roberto Carlos. Mira d'aixecar-se Figo. I amb el peu que tenia darrere el tenia travat. I el nombre de faltes, 6. Violades contra el Barça, 8 contra el Real Madrid. Luis Enrique és el jugador que li està fent molt més mal a la defensa del Real Madrid, perquè està jugant en una posició un pèl indefinida i està rebent en moltes ocasions a entre línies, entre la línia del mig camp i la línia defensiva. Atenció a Rivaldo, la deixa per Miquel Àngel Nadal, prova el xut, el puny pioner. Ha provat la canonada Nadal, quan tothom probablement esperava el xut de Rivaldo. Nadal ha deixat anar una canonada que ha refusat Ilner. Miquel Àngel Nadal. Som al minut 30 de la primera part del partit. Continua l'empat a 0. Hi ha hagut una errada ara. Mira d'aprofitar-la Raúl, que ha jugat amb Mijatovic a la puntada de la gran Font Retall. La passada per Seedorf. S'ha creuat Nadal i ha enviat a córner. Ell havia fet l'errada, ell ha acabat solucionant la papereta del Futbol Club Barcelona. La passada a Mijatovic cap a Seedorf era mig gol.
I aquí tenen el xut de Naval i els punys interns. El que s'observa també és que quan els atacants madridistes pressionen a la defensa del Barça al darrere, el Barça té moltes dificultats a l'hora de treure la pilota jugada. Ràpid i decisiu Miquel Àngel Naval. Servirà el Madrid al segon corna, un de llançat del Barça en aquesta primera mitja hora del superpartit. Serà Roberto Carlos. Ha mirat de tallar Cedor, mira de sortir el Barça. La pilota és dintre de l'àrea, serà Parés. Amb la mà ràpid juga per Rivaldo. Va jugar a la punta d'atac Luis Enrique. Ha mirat de fer una passada amb el cap. Anderson ha recuperat el Real Madrid. Redondo. Roberto Carlos. Sanchís. Hierro. Sanchís. El pressiona Figo. Li marquen falta. La treu ràpida Sanchís jugant amb Roberto Carlos. Cedor. Ha recuperat Salades. Luis Enrique, Salades. Rivaldo. Se'n va bé Rivaldo. D'un de dos, cau a terra. Ha recuperat el Madrid, Karembé. Panucci. Redondo. Sanchís. Busca l'espai Sanchís. L'acompanya Savio. Al damunt de Savio Farri. La pilota ha marxat fora de banda. I com acostuma a passar a la banda esquerra del Madrid, els outs són per Roberto Carlos. I atenció a aquesta imatge. Li acaben de passar un paper al president del Barça, el Fernández Núñez, quan veiem un atac del Real Madrid. És Mijatovic. Recordin que avui ha estat la jornada també en la que s'està votant pel vot de censura. Quina jugada acaba de fer Luis Enrique. Obrint per Anderson, l'acompanya Rivaldo. Anderson per Luis Enrique, a la frontal de la gran, mira de fer un cop de taló, l'acaba traient Sánchez. Ha estat lent Anderson, tenia l'esquena Rivaldo. Era l'opció bona, l'opció bona era... Probablement l'opció. Ha estat una jugada de conducció de Luis Enrique molt bonica. Figo. Al minut 33. Luis Enrique ara perd, recupera Redondo. Cedor. Panucci. Mira, fer una passada en profunditat que ha tallat Sergi. La pilota buscava Mijatovic. La té Luis Enrique, que busca Anderson, cau a terra per efecte de l'empenta de Hierro, marca falta l'àrbitre. I el públic demana alguna cosa més, Sergi Albert. La veritat és que m'ha semblat una falta, tan sols això, falta. No, per mi no era mereixedora de targeta groga. Aquí tenen la conducció impressionant de Luis Enrique. La seva passada per Anderson. Davant de la pilota, Salades, Nadal i Rivaldo. El llançament serà de Rivaldo, que busca l'escaire. Ha arribat a tocar Ilner i no sé si al pal. Sí. Reversé m'ha semblat que també tocava la pilota des d'una distància... molt lluny, no? Sí, molt lluny. Jo crec que ha estat molt lent. Ha estat molt lent el porter perquè podia arribar, tot i que anava molt col·locada. La toca i toca el travesser. La sensació que ha volat abans. Una gran aturada, Sí. Una gran aturada. Sí, Xavi, però Però ha volat abans. està a 25 metres, com a mínim. I la pilota no va en potència, sinó en col·locació. Sí, jo crec que tarda en reaccionar. Després una gran aturada, però tarda molt en reaccionar. Va fins i tot bastant bombejada, però ja saps el que passa moltes vegades. Aquí tenim La tanca l'acció. defensiva no permet veure el moment que colpeja. És, per tant, la quarta pilota al pal. Dues pel Barça, dues pel Real Madrid. Rivaldo levantant-se a la gran aturada d'Ilner i picant de mans amb Nadal. És el que toca la pilota, la baixa per Giovanni. L'altra vegada Giovanni, el cercle central. Figo. Davant d'ell Karembé. Marca falta l'àrbitre de Christian Karembé. Senyor
Albert. Falta clara amb el braç esquerre, bloqueja l'acció de Figo i per tant ben assenyalada. La falta ja en el curt, Sergi, Luis Enrique, Bojarde, Sergi, Luis Enrique. Atenció, Giovanni prova el xut, fora! I ens acaba d'arribar la informació sobre el vot de censura. Ràpidament el resultat final, el paper que tenia el senyor Núñez, que hem comentat abans, el torn enrere, no sembla que li hagi fet massa gràcia, tot i que el percentatge és netament favorable a que no es produeixi el vot de censura, és a dir, favorable al president i a la seva junta directiva amb un 63,39%. Tot i això, un 36,61% dels socis que han anat de votar s'han posat davant dels de l'Elefant Blau amb un, insistim, 36,61%. 115 meses escrutades, dels 91.803 socis electors, 40.412 han votat. Veiem la possessió de la pilota que ha baixat lleugerament pel Barça, però que encara és molt superior. L'índex de participació és força alt, més alt que el de les passades eleccions, amb un 44%. Tot això vol dir que hi ha un índex altíssim de no participació de més del 50%. Total de vots vàlids, 40.327, vots nuls 85 i vots en blanc 1.106. 24.863 vots contraris al vot de censura, favorables al senyor Núñez amb un 63,39%. 14.358 vots, és a dir, un 36,61% favorables a l'Elefant Blau. La xifra dels 24-25.000 vots que té el senyor Núñez habitualment en les eleccions s'ha repetit també en aquesta moció de censura, amb un resultat que ens acaben d'entregar ara mateix quan són 1:15 de la nit i s'han jugat 37 minuts de partit d'aquest interessant, transcendent i intens també, Barça-Real Madrid, que continua amb empat a 0 gols. El llançament de Salades, la pilota passava, ha arribat a tocar Anderson. Una repetició, totes les faltes laterals que han tret, buscant molt passada, buscant el segon pal, sempre s'han trobat amb disposició de rematada molt forçada. I aquí veiem el senyor Josep Lluís Núñez amb un munt de papers. I comentant, no sabem quina jugada, si la del mini estadi o la d'aquest partit que està sent bonic, Àngel. És intens i emocionant, no? I a més hi ha hagut opcions. Sembla que el Madrid s'havia fet un pèl amb el control del partit i ara el Barça torna, no? Recordem que avui els proposem, com sempre, el joc d'endevinar quina serà la imatge del partit. Hem de trucar al 906 33 03 33 03, perdó, i dir quina serà la imatge del partit. Entre els que l'encertin, es obtindrà una càmera. A l'estadi som al minut 39 de la primera part del partit. Continua l'empat a 0. Té la pilota al Barça, Sergi Barjuany. Luis Enrique ha mirat de jugar de primera amb Figo. Ha tallat Karen B. Ara el que volia fer jugada era Mijatovic. La pilota està per Giovanni, pot provar el xut. Giovanni s'acosta una mica més, fa un retall. Cau la pilota Figo, davant d'ell Redondo. Encara Figo. Karen B i Figo, pilota per Sergi. Reclama l'atenció Karen B, que es pot haver fet mal. Encara Sergi. Treu una centrada, la pilota la tallarà Hierro. I Karen B la juga endavant. Va per mig coix Karen B. Seedorf. Per Mijatovic. Davant de Mijatovic, Bojarde. L'assistent dona out favorable al Madrid. Aquí tenen l'acció entre Karen B i Figo. Ara hi ha falta de Wilson Bojarde. Karen B és a terra, continua, per tant, amb els problemes. Sí, és fora del camp, és veritat. Sí.
I Jo Heynckes està fora, també pendent de la situació física del francès. Louis van Gaal no pot fer avui gaires moviments, ja saben que té una lesió al peu i amb aquestes condicions s'aixeca de tant en tant de la banqueta, però realment no pot sortir a caminar. Estaven buscant Karembé, aquí el tenen, no el veiem perquè en el terra, al fons, hi ha un anunci de fons blanc i amb la samarreta del Madrid doncs pràcticament no es veia des d'aquesta zona on està situada la cabina de TV3. Com al minut 40 la falta la llançarà Roberto Carlos. Molt tancada, posa els punys, la pilota solta a l'interior de la grana, intentant la rematar a Redondo. No ho ha pogut fer, surt el Barça amb velocitat i atenció al contraatac. Tanca Sanchís, Anderson i Sergi, Luis Enrique, Sergi, la pilota a l'escala de Sanchís. Ha provat el xut Sergi, la pilota no li havien donat moltes més opcions. La veritat és que Luis Enrique ha fet una carrera impressionant per estar a l'alçada de Sergi. Sergi és excessivament lliure, ràpid en aquesta ocasió, en la majoria d'ocasions, i aleshores l'intent de desmarcar de Luis Enrique no era l'idoni per fer la passada i no li ha quedat més opció que intentar fer una rematada. Ha entrat ja Christian Karembé, tornen a jugar 11 contra 11. Al minut 41 de la primera part del partit. Rivaldo jugant amb Luis Enrique. La demana Figo. Davant d'ell Karembé. Mira de marxar Figo, cau a terra Figo, l'àrbitre dona fora de porteria. Ara Karembé estira de la samarreta Figo. Panucci també s'enganxa amb Figo. Continuen discutint tots dos. I el Madrid farà el servei de porteria. Aquí tenen l'acció. I aquesta és la falta de Roberto Carlos, el refús amb els punys intent de xut de Savio. Targeta groga. I ara hi haurà targeta groga pels dos. Estaven prescindint del que passava al terreny de joc. Luis Figo i Christian Karembé. Li toca la cara a l'italià, al portuguès. El capità del Barça s'ha enfadat i Celino, Gracia, Redondo, Sergi ho ha acabat donant una targeteta a cada un. L'Àngel fa cara de que no li agradi. Home, òbviament, l'adrenalina està molt amunt i s'escalfen amb relativa facilitat els jugadors en aquest partit. S'ha d'intentar tenir una mica el cap més fred i si són targetes que siguin doncs, per alguna jugada que valgui la pena, no? Entre cometes. Mira, per Figo no tindrà cap transcendència, menys que avui, lògicament, vegi una segona. És la segona que veu al campionat, però per Panucci és la cinquena i, per tant, atenció, perquè Panucci acaba de fer no una falta a Figo. No, l'àrbitre no la xiularà. No, és que si la xiula és de targeta groga. El públic crida, els jugadors del Barça es queixen. Continuaven barallant-se Figo i Panucci. I ja hi som. Panucci no ha demostrat ser molt intel·ligent. I en la primera acció immediatament posterior a la doble targeta ha anat a empènyer, no sé si més o menys fort. Amb el genoll dret li clava a la ronyonada, aquí l'expressió de Figo, seria falta. Celino ha preferit deixar que la pilota continués. Doncs ha jugat l'expulsió Christian Panucci en una acció, insistint, poc intel·ligent per un jugador de futbol, el que deia vostè. Sí, ho he dit abans, ho he comentat segons abans, no? Si no et queda més remei que fer una entrada dura per evitar que l'equip rival faci un gol, doncs molt bé, perfecte, però per tontades d'aquestes que deixes el teu equip amb 10 jugadors, amb un partit la transcendència d'aquest, doncs poc ajuda als seus companys. Salades el que busca Figo, al damunt d'ell Panucci, encara Figo, mira de fer una jugada, Anderson a l'interior de la gran, treu un xut, fora. El xut d'Anderson s'ha perdut a la dreta de la porteria belga. Som ja al minut 45 de la primera part del partit, quan veiem el xut de Sonny Anderson.
És el segon que ha fet el brasiler, fluixet, desviat, també com el primer. Es baralla, corre, treballa. Però Sonny Anderson, lògicament, té una papereta difícil, que és fer oblidar el millor davanter central del món. Atxés. El tall de Ferrer, jugant amb pes, que l'envia cap al mig del camp. Corre Anderson altra vegada, també ho fa Hierro, hi ha falta d'Anderson a Hierro. Fernando Hierro. El tall de Salades. Va Rivaldo. Encara Rivaldo. S'ha creuat Seedorf. Treu la pilota Seedorf pel Madrid. I ara l'àrbitre marca mitja part del partit. Es queixen els jugadors del Real Madrid. Mitja part a l'estadi. En el moment en què el Madrid iniciava el seu atac. Barça 0, Real Madrid 0. Jugadors a vestidors. Fem una pausa i ara venim. Bona nit novament des de l'estadi. Encara no han sortit els jugadors de cap dels dos equips, tot i que els jugadors del Madrid, veiem, estan escalfant a la gespa. La imatge des de l'estadi, des de fora de l'estadi, és aquesta. I com poden veure ara, molta tranquil·litat lluny de l'ambient que hi havia fa una estona, quan hi havia en ple funcionament el vot de censura. Aquí tenen l'entrenador holandès, el senyor Guus Hiddink. Hem vist també momentàniament Ronald Koeman i arran de gespa, Xavier, no sé si hi ha alguna novetat o si ja sabem què és el que vol fer el senyor Heynckes, que té escalfant 4 homes. De moment no hi ha cap novetat. L'única cosa que podríem dir en aquest descans és que Víctor, el migcampista de la cantera del Real Madrid, ha fet exercicis d'escalfament amb una miqueta més d'intensitat, segurament per si Christian Karembé es ressentia d'aquell cop que ha patit en els últims instants de la primera part, després de xocar amb el capità del Barcelona, Luis Figo. En aquests instants salta el Real Madrid a la gespa del Futbol Club Barcelona, de l'estadi del Futbol Club Barcelona. Han sortit ja els suplents del Futbol Club Barcelona també, i aquest és l'ambient que es viu al túnel de vestidors. Els jugadors del Madrid ja són al damunt del terreny de joc, també surten els del Barça, com explicava Xavier Torres. No hi ha canvis per part del Madrid, no n'hi haurà per part de l'equip blaugrana. Hem vist que Salades s'abraçava a Morientes. Companys de la selecció espanyola sub-21. Molt efusivament. Salades és el capità, és el mitcentre, és l'ànima d'aquella selecció. Morientes és el davanter, el golejador, l'home que acostuma a solucionar els partits. Són, diríem, els dos jugadors més importants dels joves que actualment juguen a la selecció espanyola. Surt ara l'àrbitre del partit, el senyor Celino Gracia Redondo. Que va Xino cap al centre del terreny de joc, i aquí tenen els resultats de la moció de censura. Han votat que no a la moció de censura 24.863 persones, que signifiquen un 63,39% de la gent que ha votat. Sí a la moció de censura, 14.358, que vol dir un 36,61% de la gent que ha votat. La participació d'avui ha arribat al 44,02% del cens del Futbol Club Barcelona. Comença la segona part del partit. És Roberto Carlos qui farà el servei d'out. Fabio. Altra vegada fora de banda, ara favorable al Barça. Belluguen a la banda els jugadors de la banqueta del Real Madrid.
escalfant per un possible canvi. No n'hi ha cap del Barça. No, hi ha molta tranquil·litat a la banqueta blaugrana. Ara han mirat a fer una jugada Figo i Anderson. Surt el Madrid amb pilota controlada. Seedorf. Buscant Savio, sense encert, fora de banda. Què podem esperar de la segona part, Àngel? El que m'agradaria veure és un Barça més pressionant. A veure, t'explico. El resultat no és dolent pel Barça. Un empat li deixa un punt més a la Lliga en quant al golaveratge particular d'un i l'altre equip, no? Que pot ser important al final de temporada. Però de tota manera jo crec que se li està presentant al Barça una... Atenció, Giovanni ha trigat a xutar, la pilota és per el Madrid. Se li està presentant al Barça una ocasió immillorable per obrir un forat importantíssim i decidir pràcticament quasi tota la Lliga, no? Aleshores jo he vist un Barça a la primera part, encara que ha estat mogut i ha estat amb molta intensitat, he vist un Barça que espera una mica veure-les venir, no excessivament confiat que li pot fer mal al Madrid. I en aquests moments jo crec que faria molt més mal a un equip que l'altre. Si marqués el Barça li faria molt més mal al Madrid que si no pas marqués el Madrid al Barça. Ara hem vist una jugada entre Bojarde i Raúl, i això ens ha recordat que Raúl és al damunt del terreny de joc. Està lluny d'aquell Raúl que coneixíem. Ja havíem comentat que tant ell com Hierro són dos jugadors importants que donen confiança a l'equip, però que estan molt lluny encara del seu millor moment de forma. Ara hi haurà targeta per Fernando Hierro per aquesta acció. Sergi Albert. Sí, ha acabat d'una manera la primera part i la continua al principi de la segona igual, és a dir, l'entrada és molt clara, la pilota està molt lluny i la targeta és merescuda de tot estat. És la quarta targeta groga per Fernando Hierro, per tant està una d'arribar també al cicle del descans, que ja hem dit a la primera part i ha arribat avui Panucci. Ara protegeix de sortida la pilota Hierro. Ja fora de porteria favorable al Real Madrid. Rellotge de l'estadi. I Odo Elner que fa el servei de porteria. Salta Giovanni. La pilota no la pot controlar Rivaldo, ja fora de banda. Panucci busca Mijatovic. Al damunt d'ell Bojarde. Que n'havia sortit bé Mijatovic, ha caigut a terra. Reclama falta que no dona l'àrbitre. Seedorf ha posat la cama Salades. Sánchez, Roberto Carlos, Savio, hi ha falta sobre Savio. Savio. La pilota li marxa ara ja fora de porteria. Miràvem les nostres estadístiques. Moltes vegades ja diem que no valen per res, però atenció a aquesta, perquè el Madrid marca els seus gols a favor en un 61% a la segona part. És a dir, és molt millor equip ofensivament a la segona part que a la primera. Ull, per tant, el Barça. Atenció a Seedorf, que xuta fora. Aquí tenen Clarence Seedorf i el seu xut que marxa a la dreta de la porteria d'est. Igual, per tant, el tanteig de primer xut a la segona part, que ja havia fet el Barça, i la cara de por de Josep Lluís Núñez, prou significativa davant el xut de Clarence Seedorf. Han jugat Salades i Luis Enrique, la pilota és per Sergi. Reclama Sergi que bellugui Rivaldo. No ho fa, ara Sergi canvia d'objectiu, busca Nadal. Nadal en Figo. Anderson. Giovanni. Obrint a la banda per Ferrer.
Centrada Ferrer, ha saltat Hierro i ha falta l'Anderson. Som al minut 5 de la segona part del partit. I aquest començament té molt poc a veure, per no dir res, amb el començament de la primera, que ha estat, això sí, excepcional. Sí, a la primera part hi ha hagut 3 xuts als pals en pràcticament molts pocs minuts i segueix dient el mateix. El Barça, per mi, excessivament conservador. Perquè jo crec que no hauria de tenir cap por d'intentar pressionar el Real Madrid, tenint en compte més que el Madrid ve de jugar un partit molt important fa pocs dies i el Barça està molt més descansat, teòricament, no? Figo buscant Anderson, ha posat la cama Hierro, encara. Hi haurà targetes, si hi ha targetes d'expulsió. Si hi ha targetes d'expulsió de Fernando Hierro. Sergi Albert. Coherència total amb Celino Gracia Redondo. Si la pilota no es pot jugar i li fan una traveta a un jugador, doncs s'ha de treure la targeta groga. Per tant, tornaran a tenir pall de bastons Hierro i Celino Gracia. Miren aquí com li fa la traveta, l'agafa, sense cap possibilitat de jugar la pilota. Aquí es veu, la cama dreta sobre la cama dreta. Ara hi ha un garbuix de jugadors al damunt de Celino Gracia Redondo. No és la primera vegada que... Ja l'he dit, li acaba de dir de tot, com va fer, hem recordat a l'avantmatx, al camp de la Real Societat. Són, entre cometes, molt amics. Doncs atenció, perquè el Madrid perd probablement el seu jugador més valuós en defensa, tot i que no estava en el seu millor moment, com deia vostè, Àngel. És, sens dubte, un dels jugadors més valuosos que té el Madrid en defensa. Sí, obligarà a fer un canvi a Heikes i probablement torna a ubicar. Jaime. Sí, Jaime va jugar de central, ausent Caranca, i sense confiança Fernando Hans, el fill del president, Jaime ocupa la posició central. Per tant, és molt més que probable que sacrifique a un dels dos puntes, bé sigui Raúl o Mijatovic, i aleshores donen entrada a Jaime. El canvi es farà immediatament. Jaime s'ha tret ja I se'n va Raúl, el seu xandall, se'n va Raúl, sí. Doncs els dos pilars fonamentals d'aquest equip que tantes vegades hem comentat, Raúl i Hierro, deixen el terreny de joc al minut 8 de la segona part del partit. La cara de Raúl és un poema. Sí, no se'n va massa content, no? Senyor Albert. No, Hierro no es pot quedar a la banqueta. Hierro ha d'anar al vestidor. I si el quart àrbitre, que està per aquestes coses, no és capaç de veure això, doncs que torni la dieta, que perdoni la broma. Bé, l'àrbitre li acaba de veure i li acaba de dir al quart àrbitre suposadament això, no ho sé. Evidentment a la banqueta no pot estar Hierro, està expulsat i sembla que el quart àrbitre li està dient a Hierro que surti. Doncs la imatge de Raúl marxant ha estat, si em permeten l'expressió, patètica. Sí, perquè no s'ha creuat ni la mirada en Heikes. Ha anat més enllà del que pot ser, està enfadat. Ha estat una imatge d'una tristor increïble per un jugador extraordinari com Raúl, que avui, també s'ha de dir, no ha fet res al moment de marxar. No recordo si és la temporada passada o l'altra, va marcar aquí al Nou Camp, però la veritat és que Raúl, sempre que ha estat aquí al Camp Nou, no ha estat gens afortunat en les seves actuacions. Raúl va descansar 3 partits, donats uns problemes que tenia els pubis, i els 3 següents del seu retorn, tots 3 han entrat de titular i sempre ha estat substituït. I això, un jugador que és un crac, és una estrella, ja sabem que no li agrada mai. Atenció, Sergi, buscar Luis Enrique, cau Luis Enrique a l'interior de la gran, l'àrbitre no xiula res. Senyor Albert. La falta per mi ha estat fora, però falta sobre Luis Enrique. Tindrem repetició i per fi tenim la primera jugada polèmica, a part, evidentment, de l'expulsió de Hierro. Recordem que avui els demanem, com fem sempre en les transmissions de TV3, que ens diguin quina pensen que pot ser la imatge del partit. Han de trucar al 906 33 03 i dir quina pensen que és la imatge del partit. Per tots que encertin una càmera de fotografia. Hi ha falta ara al mig del camp. I Luis Enrique aprofita per assenyalar-li on li han fet la falta. I aquí tenen l'acció de Sanchís a Luis Enrique. I com ja l'he dit, falta fora de l'àrea.
Li trava el peu dret, però està fora de l'àrea, s'ha de dir. No seria mai penal. Ara ha criat Henkes Panucci. Panucci anava a dir-li alguna cosa a Jaime, però ha rebut la pilota i les instruccions del tècnic alemany cap a Jaime hauran d'esperar una miqueta. Veurem si hi haurà un canvi de posició entre Panucci i Jaime. Luis Enrique per Anderson. Luis Enrique rebrà Rivaldo. El doblarà Sergi. S'ha clavat Sergi abans de doblar. Giovanni. Ara el partit, Àngel, se li ha posat molt bé al Barça. Sí, se li posa molt bé, són molts minuts els que queden, ha de tenir paciència i posar un ritme alt de joc, però tenir molta paciència, no precipitar-se, obrir molt el camp. Si el Barça habitualment hi ajuda amb dos homes molt oberts, ara ha d'insistir encara més per trobar el forat interior on pugui penetrar qualsevol jugador. Atenció, Giovanni, prova el xut! Illner! El xut de Giovanni l'ha pogut aturar Illner. Ha estat molt bé ara el porter alemany perquè hi havia Luis Enrique i Anderson que havien anat a buscar el rebuig del porter alemany, però que bé aconsegueix blocar la pilota Bodo Illner. Nadal per Luis Enrique. Saladas. Figo, davant d'ell Roberto Carlos. Luis Enrique. Saladas. Veurem per Rivaldo. La centrada de Rivaldo, el cop de cap de Jaime, ha intentat rematar com venia Giovanni. No ha engaltat bé la pilota, que acaba sortint fora de banda favorable al Barça. S'ha fet el servei molt ràpid, mira de sortir el Madrid. Talla Bojarde. Rivaldo. El doble Sergi. El Madrid està molt descol·locat, el Madrid està molt tocat. El que passa que el Barça, si ho ha de fer bé, ha d'intentar jugar a un toc. Atenció a Saladas, Luis Enrique, Anderson, fora! El Barça, si aconsegueix tocar i donar-li fluidesa i rapidesa a la pilota, circulant ràpid, li crearà moltíssims problemes. Ara, si vol insistir en conduccions individuals o en trobar el xut des de molt lluny, aleshores tindrà molta dificultat. La cara d'Anderson després de xutar fora aquesta última oportunitat. Vibra l'estadi, som al minut 13 de la segona part. I el Barça que ha estat capaç ja de crear 3 ocasions a la segona part, 2 de Giovanni i aquesta tercera de Sonny Anderson, una només al Madrid abans de l'expulsió de Fernando Hierro. Sense el Hierro, sense Raúl, sens dubte el Madrid tirarà totes les seves línies enrere i esperarà tenir alguna oportunitat. Fernando Hierro, que se'n va cap a la caseta ben a poc. Hierro que l'han fet fora de la banqueta i ha tornat al vestidor. També visiblement tocat. Decebut. Atenció que s'ha jugat a l'interior, surt Tesc i atrapa. Entrava bé Mijatovic, però ha sortit molt bé Rutesc. Saladas. Figo, damunt d'ell Roberto Carlos. Ja fora de banda. Saladas. Sergi, enganxat a l'esquerra, Rivaldo. Sergi. Figo. Marxa molt bé de Redondo. Encara Figo, al damunt d'ell Roberto Carlos. Ha pogut obrir a la dreta per Ferrer. Encara Ferrer. Hi ha falta de Ferrer a Roberto Carlos. Aquí tenen l'acció de Ferrer, posant el peu pla. Toni Albert. Tir lliure indirecte, ben assenyalat per Celino García Redondo. I el Madrid prepara un nou canvi. Sí, ja veiem Víctor Sánchez de l'Amo, l'home que mirava a sortir de seguida al terreny de joc, ha estat escalfant més intensament que els seus companys. Durant el descans entrarà de seguida, veurem per aquí. Luis Enrique va jugant els davanters del Barça, però estan molt junts Rivaldo i Anderson. La pilota arriba a Sergi, va la centrada Sergi, arribarà al segon pal, cop de cap de Figo fora. El canvi serà Víctor per Savio. L'espolirà ara mateix, mentre s'ho mira Figo. El dorsal 20 del Madrid, que és el brasiler, deixarà el terreny de joc. Entrarà Víctor.
I Karen B se n'anirà a la banda esquerra. És òbviament un canvi de contenció. Xavi és un jugador de clara tendència ofensiva i de nul·les característiques defensives, i Víctor és un jugador molt més de sacrifici, de lluita, de posar el peu, i òbviament amb un jugador menys el que intenta és tenir més consistència al centre del camp. Aquí tenen la imatge d'aquest jumbotron gegant des de la tribuna superior de l'estadi, des de la visera de l'estadi. És el que veuen aquí en primer pla, i després la imatge que dona la grua. Treu la pilota precisament Víctor, que ha tocat amb Giovanni, ha marcat falta l'àrbitre. Som al 16 de la segona. Com veu vostè el partit, Àngel? Home, si té la possessió de la pilota del Barça i pot combinar, com hem dit, amb rapidesa, el Madrid anirà de bòlit i acusarà encara més el teòric desgast físic que ha de suposar jugar dos partits tan importants en tan pocs dies, no? El que passa que jo crec que s'ha de fugir precisament del que fa Figo. L'1 contra 1 s'ha de buscar en l'última part del camp, en l'últim terç del camp, ahir sí per desequilibrar, però en aquestes zones que la pilota es mogui amb rapidesa. Hem vist que ha col·locat a Karen B de pivot fins i tot per darrere de Redondo, i Redondo s'ha escurat una mica a l'esquerra. Queda Seidorf com a mitja punta i Mijatovic com a home més avançat. Giovanni per Sergi. Sergi volia jugar amb Rivaldo, ha pogut fallar Panucci. Redondo buscant Mijatovic, al damunt d'ell Ferrer. Encara Mijatovic. La pilota per Sanchís. Surt el tall Bojarde, recupera el Barça, atenció al contraatac, són 4 contra 3. La pilota mal passada, arribarà Figo. Arriba Figo, surt el porter Illner, que protegeix la pilota i l'envia a la banda. Ha escollit malament en el contraatac, Àngel. Era molt complicat perquè tots els jugadors estaven per aquella zona buscant la rematada. La passada està hi havia Rivaldo a l'altre costat. Salades, que intentava el xut, ha posat la cama Karen B, salta Anderson, pilota per Jaime, reclamen falta de Jaime en aquella zona de l'estadi. Pilota que arriba Ferrer. Nadal. Encara Nadal. Ferrer. Penja la pilota Ferrer. Cop de cap de Luis Enrique fora. La pilota la treu Redondo. Ha recuperat Ferrer. Pilota per Figo, cau a terra Figo, la falta de Redondo és clara. Que si posa pressió el Barça al damunt de la defensa del Real Madrid és pràcticament impossible que puguin sortir i jugar la pilota. Ha arribat encara un altre resultat oficial de la mesa del vot de censura. Resultat definitiu en tants percents. No volen el vot de censura el 61,52% de socis que han votat. Sí el volen el 35,53%. Vots en blanc 2,74% i vots nuls 0,21%. Escalfa Òscar. Atenció al llançament de la falta davant de la pilota Rivaldo, també Salades. Prova el xut directe Rivaldo a les mans d'Illner. Ha xutat Illner cap al mig del camp, saltarà Bojarde. La pilota ha tocat a la cama, aconsegueix evitar que surti. Ve a buscar-la Sergi, el rebot afavoreix el Barça, se l'endú Salades. Per Ferrer, al minut 20 de la segona part del partit. Figo aguantant la pilota, juga amb Salades. La demana Sergi a l'altra banda del camp. La té ara Giovanni. Salades.
Ferrer. Salades. Reculant el Real Madrid. Sergi pot trobar el xut directe, ho fa, la pilota a la cama de Jaime. La treu Panucci per baix per Mijatovic. Queda ofegat Mijatovic en aquesta zona, posant la cama Bogarde, ja fora de banda. Està tan sol Dejan Mijatovic, que ha d'agafar la pilota, punt temporitzar, bé en conduccions, bé en driblings, per esperar que arribi algun company. No, aquesta és la missió d'un punta quan jugues sol a dalt, donar temps a que els teus companys al mig del camp Quin túnel li acaba de fer Rivaldo a Garembe. es puguin incorporar. Ferrer per Rivaldo, que la deixa passar. A punt ha estat d'arribar-hi Rivaldo, ha posat el taló Sanchis i ara hi ha falta sobre Sedor. Ha llançat Sanchis buscant Sedor. Al minut 21 de la segona part del partit. Ara busquen Mijatovic al costat d'ell. Bogarde ha baixat a tapar també Miquel Àngel Naval. Mijatovic està tot sol envoltat de 5 jugadors del Barça. Ha jugat enrere per Víctor. Víctor mira de superar Sergi, cau a terra i a falta. Aquí tenen el túnel de Rivaldo a Cristian Karembe. I aquesta és la jugada de Sergi i Víctor. I ara entrarà Morientes i el Madrid farà la tercera i última substitució. Davant de la pilota Roberto Carlos, també Karembe, a prop d'ella Sedor. I atenció, llançament de la falta, serà Roberto Carlos, ha arribat molt bé Ferrer i ha pogut enviar la pilota a córner. Pica de mans Ferrer amb Roberto Carlos. En el que serà el primer córner de la segona part, és el tercer favorable al Real Madrid i s'ha de ser molt valent per fer el que ha fet Albert Ferrer, que és anar a rebre la canonada. Ja se sap que tots els entrenadors en situacions com aquesta ordenen a un futbolista que surti a tapar el tir i en aquest cas és Albert Ferrer que ha complert amb l'empresa. El llançament de Sedorf. Ha saltat i ha atrapat amb les dues mans. Ha jugat ràpid per baix amb Giovanni, que juga amb Sergi. L'acompanya Salades. Sergi és més ràpid que Salades, és més ràpid que tothom. Juga amb Luis Enrique. Luis Enrique ha sortit al tall. Roberto Carlos ja ha enviat a la banda. Ara s'estan dient alguna cosa, Roberto Carlos i Luis Enrique. Després d'aquesta acció en la que el Barça ha tornat a disposar d'una oportunitat, Àngel. Sí, però està faltant l'encert en l'última passada o en l'última rematada. El veig amoïnat. No, que no acabo de veure el Barça, diguéssim, amb la claretat d'idees per trencar un equip en inferioritat numèrica. Crida Luis Van Gaal, Òscar Garcia. Entrarà, per tant, Òscar de seguida. 3 partits ha estat titular. Òscar, els 3 últims, contra el Mallorca, el Compostaler, el Racing, i avui ha caigut de l'alineació. Giovanni buscant Rivaldo. Aixeca el cap Rivaldo, va atrás, entrada i gol, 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 gol! Gol de Sonny Anderson! Ha acabat marcant Anderson després d'una gran centrada de Rivaldo. Una centrada de les que últimament ens està acostumant Rivaldo. A més, no era fàcil de rematar, La rematada no era fàcil perquè la pilota bota al terra. Jo crec que fins i tot remata amb la planta dels peus, amb els tacs. La sensació que ha donat aquesta, però la rematada perfecta entre el porter i la línia de defenses, i el davanter té tota l'avantatge quan entra. Ara sí que se li complica definitivament al Madrid molt. Aquí tenen la centrada Rivaldo i Anderson posant, com deia l'Àngel, la planta amb el peu, amatant la pilota al fons de la porteria Wilner. Hem explicat abans que el Madrid semblava un equip tocat. Ara la imatge des d'aquí dalt
dels jugadors, comentant, discutint entre ells amb el cap baix. Fa la sensació, com deies, Àngel, d'un equip tocat, que li faria mal aquest gol. Que el Barça no podia perdre una ocasió com aquesta de no omplir i de no marcar un forat molt gran, perquè el Madrid és en aquell equip que si té la sort de que li vagin 2 o 3 partits bé de cara pot recuperar la confiança, però si té una ensopegada li pot costar moltíssim, perquè a més les relacions que hi ha, que es veuen aquests gestos, que un li aixeca els braços a l'altre i tot el de més, doncs òbviament li afecta molt una derrota. Doncs és el 8è gol que marca Anderson aquesta Lliga, el segon partit consecutiu fent gol després d'una centrada preciosa de Rivaldo. En fa moltíssimes, és un home molt important si a Rivaldo li donen espai. Atenció, aquesta pilota que s'ha dit Sergi enrere ha estat a punt de trencar-se alguna cosa per voler enviar la pilota. És que en el moment que ha anat a enviar la pilota sembla ser que han sopegat ell sol i quasi cau sense tocar la pilota. Sidor reclama targeta groga per Sergi, amb raó. Sergi ha impedit que es llancés ràpidament el servei d'out perquè es tornava. Saltant davant del jugador. I per tant tenia raó ara Sidor demanant la targeta groga. Aquesta jugada és vella, és de fa 2 o 3 temporades. Albert, recorda? Sí. Ara el Madrid abocat, però desordenat a l'atac. Atenció a Mijatovic. A l'interior la gran, fent retalls, mira de trobar espai pel xut, fora! Corner. Ha donat corna a l'àrbitre. I aquí veiem una vegada més la centrada de Rivaldo i com ha entrat al primer pal Sonny Anderson. I ara la jugada de Mijatovic. Envoltat de jugadors. Era un 1 contra 5, ha acabat xutant, és el quart corner a favor pel Real Madrid. I atenció perquè Luis van Gaal s'ha fet enrere i ara Òscar no entrarà. El llançament de corna de Roberto Carlos, molt obert, ha posat al cap Giovanni. Pilota que cau a Seedorf. Mijatovic. Ja ha pres la pilota Sergi. Surt el contraatac al Barça, ha jugat amb Rivaldo. Encara Rivaldo, cau a terra davant de Redondo. L'àrbitre diu que s'aixeca Rivaldo. Es queixa el jugador brasiler. Es queixa amb raó ara també. I el contraatac del Madrid el du Mijatovic. Davant d'ell Bojarde. Mijatovic i Bojarde, se li ha acabat el camp a peig de Mijatovic. Ja fora de porteria pel Barça. I aquí tenen el gol des de dintre de la porteria. Hem vist en aquesta imatge de la banqueta saltar el senyor Van Gaal, oblidant per un moment que té un peu espatllat i fent uns bots increïbles. Rivaldo ha pogut endur-se la pilota Panucci. Jaime Víctor. No s'han entès ara amb Seedorf. La pilota és per Salades. Som al 28 de la segona part del partit. El Barça guanya 1-0 al Real Madrid. S'ha preparat ja Fernando Morientes, serà el tercer canvi. Un dia més d'Alvor Súquer es queda sense jugar i sembla que el seu futur al Real Madrid no és més aviat blanc. Sanchi recupera Luis Enrique pel Barça. Jugant amb Rivaldo, davant d'ell Panucci. Treu una centrada Rivaldo, ha tocat Panucci a les mans. Tilner. Pilota per Nadal. La juga amb Salades. Ferrer. Figo. Salades. Ferrer. Luis Enrique. Salades. Sergi Berjoan. Minut 30 de la segona part del partit. Tocant el Barça ara. Ha tallat Redondo. Ha recuperat Salades pel Barça. I juga amb Ferrer.
Luis Enrique. Salades. El públic reclama més, Àngel. Sí, el públic vol que amb superioritat numèrica i amb la possibilitat de tenir un rival com és aquest, quin rival, no? El Real Madrid tocat, doncs el puguin enfonsar del tot. Se'n va ara Mijatovic, entrenarà Morientes. I Déu-n'hi-do la cara també de Mijatovic, eh? Sí, no, jo la veritat és que abans del gol pensava que sí, que Morientes anava a substituir a Mijatovic. Miri com vota Gonzalo. Però és conscient que és un gol importantíssim, no? Però després del gol del Barça pensava que Morientes fins i tot podria substituir un altre jugador, no? I seguir jugant amb dues puntes amb el marcador pers. Al Madrid jo crec que li dona igual perdre per 1-0 que per més. Sí, però Mijatovic li estava demanant explicacions ara a Jupp Heynckes, eh? Déu-n'hi-do el gest que li ha fet Mijatovic al seu entrenador dient per què em canvies. Mira, agafa el xandall i se'n va. Sí, no. A més ho ha fet evident, de seguida s'han anat a buscar l'entrenador, li ha preguntat per què el canviava. I l'única veritat és que el Madrid perd. I no sé, Àngel, si li saps tu donar alguna explicació a un canvi de davanter per davanter amb la situació actual. No, per això et comentava, que quan he vist que el fa Morientes que anava a entrar, dius, bueno, és que el més lògic és que amb un jugador menys, empat a 0, doncs traguis el punta que quedi, en aquest cas Mijatovic, i ja està, no? Però un cop marca el Barça, òbviament, jo crec que ha de sacrificar un home del mig del camp i tornar a jugar en dues puntes. Si amb l'1-0 salves el gol average encara, però és que ni així. No salvant res. És conservar massa, vaja. Víctor, davant d'ell Bojarde. Jugant enrere amb Seedorf, ha estat ara més ràpid al Barça, recuperant Luis Enrique. Juga Rivaldo. Luis Enrique. Permanentment situats a 7 homes al darrere. 4-3. Ara recuperar Roberto Carlos amb Sanchís. Sí, sembla que hagi de la consigna Heykens de que els 4 defensors i Carembé no es moguin per res al darrere. Aleshores sempre atacarà amb molta inferioritat numèrica. I aquí tenen Davor Zucker, que també ha d'estar content. Sí, ha d'estar ben content perquè dur la setmaneta no va jugar contra el Mallorca ni un minut, no va jugar contra el Leverkusen ni un minut i no jugarà contra el Barça ni un minut. El seu destí està a Anglaterra. Els 3 partits més importants del Madrid aquesta temporada, probablement el que a Madrid han anomenat la setmana diabòlica, se'ls ha perdut Davor Zucker. Al començament de temporada era considerat un titular insubstituïble. Sí. El que passa que, mira, dels 27 partits de Lliga, dels 20 partits de Lliga que ha jugat, de 28 avui, de 20, només n'ha acabat 5. És a dir, que al llarg de la temporada ja ell a poc s'ha anat adonant que no era ja un home absolutament imprescindible. Atenció al Madrid, que rep Carembé a la frontal de la gran, el seu xut esquerp per damunt de la porteria d'est. Recordin que busquem una imatge del partit, que vostès ens han d'ajudar a triar quina serà la imatge avui del partit. Hem de trucar al 906 33 03 03 i dir quina creuen que serà la imatge del partit. Serà aquesta? De l'estadi, des de la grua a 35 metres d'alçada. Entre els que l'encertin es sortejarà una càmera. Carembé va marcar dimecres, ho ha provat avui. El Madrid, que només ha creat perill una vegada en aquesta segona part, lògicament està notant moltíssim l'expulsió de Fernando Hierro. Els percentatges del Madrid, tu ho has dit, Xavier, han variat radicalment de la primera a la segona. Vaja, és que jugar contra el Barça a l'estadi amb empat a 0 i perdre Fernando Hierro és lògicament una baixa molt important. Seria qualsevol futbolista en un partit d'aquesta importància amb aquests dos equips. Fernando Hierro també. I a partir d'aquell moment el Barça ha estat el clar dominador de la pilota. Ha tingut la sort de fer un gol. I tot i que el Camp Nou Vol més. sí, fa algun xiulet, doncs mira, el marcador és bo pel Barça.
No, el que està claríssim és que si el Barça no sentencia el partit fent un segon gol, sempre hi haurà aquesta mínima opció, la veritat és mínima, però sempre ha existit, de que toque patir els últims minuts, perquè el Madrid tregui forces d'on sigui, encara que és francament difícil. Atenció, Figo, gol! Ara ja s'ha acabat. Gol de Luis Figo! Que ha anat disparat cap a un sector a la graderia, no sé quin, però cap a un sector que està sota tribuna a l'esquerra de la llotja, a festejar el gol d'Eder Àngel. Ja s'ha acabat. Ha estat un gran gol. Realment ha estat un gol impressionant amb la cama esquerra, fort amb l'empeine, el pal llarg del porter, imparable. I ara el Madrid sí que definitivament, si el Barça li dona per a xutxar, li pot fer amb facilitat 2 o 3 gols. Encara que quede poc temps, però li pot fer. Ha baixat amb el pit Figo, li sortia Roberto Carlos, ha marxat i amb l'esquerra ha xutat un tir imparable. És que no hi ha ni paràbola ni res, va amb l'empeine directe a la pilota buscant aquest pal. Un gran gol. I la reacció de Fanjal. Aquí la tenim. Mira com entra la pilota. Eloy Fanjal, que s'oblida del seu peu. Surt com un boig a celebrar el segon gol del Futbol Club Barcelona, el segon que marca Luis Figo també aquest any a la Lliga. Ha trigat moltíssim a fer gols, però ja va fer-ne un ara fa 15 dies i avui ha tornat a repetir a l'hora de marcar. És, per tant, el 2-0, el partit que d'alguna manera, el gol que d'alguna manera sentencia el partit, i Amor entrarà de seguida. Continua escalfant Òscar, però l'objectiu de Fanjal és molt diferent. Sí, el canvi d'Òscar era per intentar buscar una altra opció atacant. Amb el 0-0 el marcador. Òbviament, el posar-se amb el marcador favorable busca molt més. Atenció, Morientes, fora! Sí. Busca molt més. No, m'he quedat perquè és que Hep s'havia quedat mirant. Si la pilota anava dins, era incapaç, no tenia possibilitat de reaccionar. Entrarà Amor i sortirà el golejador del partit, el primer golejador, Sonny Anderson. Ara farà el canvi, com ve en Xavier, se'n va Anderson entre els aplaudiments del públic. Allà li tocava la cara de satisfacció de Josep Lluís Núñez després del gol. I entrarà Guillem Amor. Giovanni. El Madrid continua tenint els 4 en ratlla, més que mai. Les seves línies molt ben dibuixades al damunt del càmera, una miqueta més amunt. I això ha de ser ja complicat per un jugador, no, Àngel? No, moralment el Madrid està totalment trencat i el que busca és no sortir escaldat aquest partit. Atenció, el que acaba d'intentar ara Guillem Amor, volia un control. Ha dubtat entre si fer la rematada o controlar la pilota i li ha sortit mig i mig. I aquí tenen Figo demanant tothom que s'aparti. I festejant aquest gol cap a un sector de la graderia que, insistim, no sabem qui hi havia. Jo crec que ha estat, com va fer l'altre dia, ha escollit aquest sector, però vaja, amb una, d'alguna manera, simbolitzant un gol cap a l'afició. Ja ho va fer el dia del Compostela, quan va marcar el seu primer gol, i avui en repeteix. Serà el quart, el 5è 2-0 dels Barça-Madrids, dels 68 Barça-Madrids. 4 partits han acabat amb 2-0, l'últim la temporada 87-88. És curiós, el Madrid ha guanyat en totes les dècades al Futbol Club Barcelona, sempre com a mínim una vegada, i a la dels 90, de moment, té 7 derrotes i un empat. Per tant, es pot quedar a la dècada dels 90 sense guanyar a l'estadi del Futbol Club Barcelona. Ara és difícil, no?, fer entendre el jugador que el que ha de fer és divertir-se. Però divertir-se no anant cap endarrere només, sinó cap endavant, com ara. Provant fer coses, el marcador és clarament favorable, el partit està decidit. Atenció, rival de l'interior, va la gran, gol, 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 gol,
i Amor estaven abraçats a una altra banda de l'estadi. Targeta groga per Giovanni. El Barça ha marcat el tercer i l'Àngel volia dir alguna cosa. No, comentava això, que han d'intentar divertir-se però no llançant la pilota cap enrere, sinó intentant fer jugades, perquè queden pocs minuts, un rival que està trencat i per tant s'ha d'intentar provar. En aquests moments és quan se pot provar tot. La targeta groga per Giovanni, que cantava Sergi Albert. Aquesta és molt fàcil d'endevinar. Sí, doncs mira, el senyor Celino Gracia Redondo no l'ha vist. No, li ho ha dit el quart àrbitre. Això, que em perdoni Celino Gracia Redondo, que li hagi de dir això al quart àrbitre, em sembla donar-li la part dolenta al quart àrbitre, que pobre no té res a fer. Ell ha fet el gol, Giovanni, i Celino Gracia se n'ha anat corrents cap al mig del camp d'esquenes el que passava en la celebració. Per això no se n'ha donat fins que li ha fet el senyal l'àrbitre assistent i posteriorment el quart àrbitre. Xavi, però recorda que l'àrbitre no ha de perdre mai de vista la pilota. I la pilota estava dins de la xarxa i ell havia de mirar cap a la xarxa. No, jo no dic res, dic que ell no l'ha vist. No dic si l'ha de veure o no l'ha de veure, dic simplement el que ha passat. No, que sí, que tens raó, Xavi, però vull dir, igual que fins ara, per mi, Celino ha assumit el paper, aquí m'ha semblat que li ha passat el mort, perquè diríem que és una targeta poc popular. No, és que no l'ha vist, No és que l'hagi passat el mort, és que no l'ha vist. Ha estat l'assistent que l'ha avisat i li ha dit, escolta'm, que s'ha tret la samarreta, és que no ho ha vist ell. El Barça farà un altre canvi, es prepara per entrar Mori. En qualsevol cas, a Giovanni li surten caríssims els gols amb el Madrid, perquè li va costar una sanció aquell gest tan lleig que va tenir a l'estadi Santiago Bernabéu, i avui una targeta groga per treure la samarreta festejant el seu gol, el tercer del Barça avui davant del Madrid. És el sisè gol que marca Giovanni aquesta temporada i pel que fa al 3-0 ens n'hem d'anar a fa dues temporades, l'any 95-96, per veure un 3-0. Marxarà Giovanni i entrarà Òscar. El segon canvi del Futbol Club Barcelona, se'n va un altre golejador abans de ser substituït. Ha tingut temps per fer el 3-0 del Barça, que en les últimes 3 ocasions que ha xutat contra la porteria del Real Madrid ha fet gol. Minut 24 Anderson, minut 35 Figo, minut 40 Giovanni. La falta és favorable al Real Madrid, la llançarà Roberto Carlos. Som al 43 de la segona part del partit. El Barça guanya 3-0 i això sí que pot deixar tocat i enfonsat el Madrid en aquesta Lliga, Àngel. Queden molts partits. Sí, jo et diria, els jugadors no s'atreveixen a dir-lo, òbviament, perquè s'acabarà el partit, encara quedaran 30 punts, em sembla que són... Sí, quedaran 10 partits, sí. I, òbviament, doncs, són molts punts en joc i més veient com ha estat aquesta Lliga, no? Però ja van comentar que quan un dels dos equips grans, Madrid o Barça, agafés la seguida, probablement tardarien a perdre partits, no? I ara aquest forat que obrirà el Barça, per mi, fins i tot, m'atreveria a dir que és definitiu. Ja només falta que guanyés el Betis. També Ferrer ha volgut provar. Serien 5, 8, més el gol average. El Madrid per 2 vegades ha aconseguit superar la barrera dels 7 punts, però, esclar, ara 8, i a més, amb les jornades que queden, realment semblaria que la Lliga queda decidida. Aquí tenen Baia, Víctor Baia, que marxa cap a vestidors, segurament per festejar amb els seus companys el resultat d'avui. I mentre al terreny de joc, Seedorf du la pilota pel Madrid. Ha jugat amb Karen B. La posició que quedarà difícil serà la del tècnic del Madrid. A més, tenim pendent la tornada de l'Leverkusen, que és on jo crec que el Madrid està obsessionat aquesta temporada, no? Amb la Copa Europa. Però aquest resultat li pot fer molt i molt de mala feina. En temps afegit, no sé si haurà de descomptar gaire. La veritat és que tot el que descompti pel Madrid és un suplici. Entrem efectivament en temps afegit. Som al minut 45
pràcticament 20 segons. I aquí tenen el senyor Celino Gracia Redondo. El llançament de Panucci. Ha posat al cap Ferrer. La pilota és per Figo. Va jugar Òscar. La pilota arriba a la zona de Sergi. Figo l'ha deixat passar. Roberto Carlos. Redondo. Garen bé. Redondo. Seedorf. Redondo. Canviant el joc cap a Roberto Carlos davant d'ell Ferrer. Redondo. Seedorf. Ficant la pilota per Morientes. Ha posat al camp Nadal. Ha tocat Amor. La treu bé el Barça. Ferrer per Figo. I l'àrbitre xiula final del partit a l'estadi. L'estadi esclata. El Barça ha guanyat el Madrid per 3-0. Ara un partit trepidant, molt espectacular. Escoltem Sonny Anderson. Escoltem Sonny Anderson. Está más tranquilo. Son 5 puntos, el gol averás particular a vuestro favor, un partido menos. Esto está muy bien, ¿no? Está muy bien, vamos a seguir así. Esperamos que jugamos como jugar esta noche y podamos ganar la liga. ¿Esperabas un partido tan claro, una victoria tan contundente? Porque jugamos muy bien. El Madrid ha jugado mucho detrás y nosotros una presión muy grande y esto ha hecho los 3 goles. Enhorabuena. Les paraules de Sonny Anderson, que se'n va orgullós cap al vestidor després d'aconseguir un dels gols i veure d'aquesta manera com el Barça guanyava el partit. L'entrada dels jugadors als vestidors. Se'n van festejant aquesta victòria sobre el Real Madrid per 3 gols.